El Congrés, per tant, té una voluntat de ser molt obert, de ser molt participatiu, de créixer a Junts en sensibilitats, en talent, en frescor i poder arribar de manera capilar la nostra acció política al conjunt i a tots els racons del país. Ha de quedar clar que aquest Congrés no es tracta d'un Congrés per recomposar un partit, sinó que es tracta d'un Congrés per recomposar i rellençar l'independentisme des del lideratge de Junts per Catalunya. Al llarg de les properes setmanes, tots els afiliats, i per tant també ho anirem anunciant i d'acord amb els estatuts, rebran tota la informació i tots els detalls del que serà aquest Congrés, que, insisteixo, ho hem acordat avui mateix. Per tant, des de Junts per Catalunya, amb molta il·lusió, amb moltes ganes, doncs volem preparar-nos per oferir aquesta alternativa al país, aquesta alternativa des de l'independentisme, el que és el nou govern que s'ha configurat des de la Generalitat de Catalunya.